Efectivament. Aquí tenim el refugi. I aquest, aquí on estem, és en Cocosu 2. Voleu que en Josep, en Codina i jo us expliquem per què es diu Cocosu? Doncs es diu Cocosu perquè el vam descobrir nosaltres, briva! I aquí tenim el meravellós i imponent forat. Que només de fer una primera visió global del forat hem pogut comprovar que tirava. Ens hem aproximat. Tot vigilant. Molt, cuidado, perquè hi ha molta pedra i rellisca molt. Ens hem anat acostant molt a poc. Fins a veure això. Fins a poder comprovar que tot hi havia cova. Tot! Però el que en primera instància podia semblar una gran qualitat i que tirava molt, després de remuntar aquest impetuós pou, impetuós és mal pèl, hem pogut comprovar que no ens tira. No ens tira. Però bueno, què hi farem? Ens conformem amb aquesta visió global del que és en Cocosu 2, sabent com, Codina, que ja en tenim un altre! Fripa! I heu de saber com se'l moureu quan no sigueu aquí. Perquè m'agradaria que compartíssiu aquest espit que porto sobre, aquesta eufòria, sabent que un altre forat de la paret del migdia ja és nostre.